Viatge de 14 dies a la Xina. Aterrem al migdia a Pequín, on hi estarem 5 dies. A la tarda anem en metro a visitar el temple budista tibetà dels lames. El temple està rodejat per estàtues protectores. Als pavellons hi trobem el Buda somrient Maitreya i els Budes de les 3 edats. El segon dia anem a visitar la plaça Tiananmen i la ciutat prohibida. La plaça Tiananmen és un rectangle de 880 per 500 metres, en total 44 hectàrees. Al nord de la plaça hi ha la ciutat prohibida. La ciutat prohibida va ser construïda al segle XV. La planta de la ciutat prohibida és rectangular, d'1 quilòmetre de llarg per 3/4 d'ample, 72 hectàrees. Entrem per la porta principal. És una porta en 5 ponts de marbre per passar a la fossa que envolta la ciutat prohibida. El tercer dia anem al Palau d'Estiu, que està a 12 quilòmetres del centre de Pequín. Ocupa una extensió de 290 hectàrees, de les quals més de 200 són llacs. El vaixell de marbre que l'emperadriu va fer construir en un dels llacs. El quart dia anem a la Gran Muralla Xinesa, de la zona de Mutianyu, que es troba a 70 quilòmetres al nord de Pequín. El cinquè dia visitem el Temple del Cel, que està situat dins d'un parc de gairebé 2 quilòmetres per 1 quilòmetre, de 272 hectàrees. El Temple del Cel representa l'univers. Agafem l'avió i anem a Xi'an. A Xi'an hi estem 2 dies. El Museu de l'Exèrcit de Guerrers de Terracota de Xi'an. La fossa número 1 conté més de 6.000 estàtues de soldats, genets i carros de combat. La fossa número 2 conté 1.300 soldats i 90 carros. Les muralles de Xi'an. Les muralles fan un perímetre rectangular de 14 quilòmetres. Hi ha torres de vigilància a les cantonades i a la distància de llançament de 2 fletxes. La Torre de la Campana, situada a la cruïlla de les 2 avingudes principals de Xi'an, era la caserna de l'exèrcit. Pagoda budista de la Gran Oca Salvatge. S'aixeca sobre una base rectangular. Té una forma piramidal amb 7 plantes. És el símbol de la ciutat de Xi'an. El monjo budista Xuanzang va anar a l'Índia i va tornar al cap de 17 anys amb nombrosos textos escrits en sànscrit. La pagoda va convertir-se en un centre de traducció dels textos budistes. La Gran Mesquita Musulmana, barri musulmà anant cap a la Gran Mesquita. La mesquita va ser construïda pels mercaders àrabs que anaven a Xi'an. Anem en avió a Cuilin. Aterrem al migdia. Ens hi estarem 2 dies. Als llacs de Cuilin encara es practica la pesca amb cormorà. Es fa a la nit. El cormorà té un anell al coll perquè no se'n passi els peixos grossos. Creuer pel riu Li. El creuer pel riu Li va de Cuilin a Yangzhou, situat a 80 quilòmetres. És un viatge pel riu entre turons, boscos de bambú, camps d'arròs i pobles tradicionals. La imatge del fons és la que surt als bitllets de 20 yuans. Fem una excursió a Yangzhuo, a uns 30 quilòmetres de Cuilin. Passeig pels voltants del riu i pels camps de Yangzhuo. Anem en avió a Hangzhou, on hi estem 2 dies. Hangzhou va ser la capital de l'imperi durant uns 150 anys, al llac de l'Oest.
Camps de lotus. La planta de lotus és molt apreciada com a comestible. Del lotus s'aprofita tot: les fulles, les arrels, la llavor, les flors i els fruits. El lotus està plantat a una terra coberta per l'aigua. Nenúfars. Els nenúfars tenen les fulles flotant a l'aigua i no són comestibles. Camps de te. La zona de Hangzhou és reconeguda com la del millor te. El te verd és la fulla recol·lectada i assecada ràpidament sense fermentar. Temple de refugi de l'ànima. És un dels temples budistes més importants del sud de la Xina. Budes esculpits a les roques de la muntanya. Hi ha unes 300 estàtues de Budes. En l'època de la màxima esplendor hi vivien 3.000 monjos. Hi ha molts Budes. Anem en tren a Suzhou, on ens hi estem un dia, al jardí del mestre de les xarxes. Avinguda amb arbres de càmfora anant a la pagoda del Turó del Tigre. Jardí de bonsais. La pagoda del Turó del Tigre, a causa de la mala fonamentació, s'ha anat inclinant i el punt més alt s'ha desplaçat 2,3 metres de la vertical. D'aquí el seu nom de pagoda inclinada. Finalment anem en tren a Shanghai, on ens hi estem 2 dies. El temple de Buda de Jade va fer-se per allotjar 2 estàtues de Budes de Jade de color blanc que varen ser portades de Myanmar, Birmània. El Bund és la zona del centre de Shanghai on es conserven molts dels edificis colonials. És la zona més turística de Shanghai. A l'altra banda del riu, davant del Bund, hi ha el Pudong, una zona que a finals del segle XX era pantanosa i que avui és un bosc de gratacels. Basar del Jardí del Mandarí. És en el punt central de la ciutat antiga de Shanghai. Al costat hi ha el Jardí del Mandarí. El Jardí del Mandarí, harmonia entre roques, plantes, pavellons i animals. Carrers de Shanghai.